Shalom. Diu la Torà que el Creador havia beneït a Abraham en tot. Els nostres savis van prendre aquesta expressió per explicar un tema molt important i fan la pregunta, què és aquest tot? En hebreu la paraula és kol i s'assembla molt a la paraula kalà, a l'escriptura, que significa núvia. I expliquen els savis que la Kalà, la núvia, és la Knesset Israel, la congregació d'Israel en el seu sentit més original, més espiritual, més elevat. I és la presència divina en el món, que apareix precisament per mitjà del poble d'Israel. Abraham se converteix en el pare, el patriarca del poble d'Israel, i en ell ja està concentrada tota l'essència del poble, de les seves característiques espirituals més elevades. En la figura d'Abraham comença la presència divina en el món, una presència que s'havia absentat després del pecat de l'home, que preferia allunyar-se del Creador. Abraham lluita per tal de que la presència divina pugui residir de bell nou entre nosaltres. Quan Abraham ja era vell, després de la mort de Sarà, arriba al nivell de tot, que abasta la totalitat de les qualitats humanes i permet que la presència divina torni al món. Ara hem de passar a la fase següent. Ja té un fill que ha rebut l'essència que té el pare, però aquest fill ha estat a punt de morir i encara no té descendència. Ha arribat l'hora de que trobi la parella més adequada per poder continuar el compromís. Shalom, shalom.